Gairebé 90 anys després de la primera i fins ara única edició de Catalunya sota la dictadura, de 1930, Publicacions de l'Abadia de Montserrat ha reeditat aquesta obra excepcional que conté una documentació molt completa sobre el conjunt d'activitats repressives que la dictadura de Primo de Rivera va practicar a Catalunya en contra de les institucions, la població i la llengua catalana. La característica principal del text d'Artur Perucho és l'objectivitat que es desprèn de la gran quantitat de documents contemporanis de les més variades procedències que recull, incorpora i comenta. Es tracta d'un treball periodístic molt modern, un reportatge complet i detallat sobre el procés autocràtic que van protagonitzar Primo de Rivera i els seus correligionaris amb un exhaustiu compendi de noms, dades, actes, notícies i notes de què se serveix el periodista per explicar la repressió que va sofrir Catalunya en aquell període nefast de la història moderna. Catalunya sota la dictadura, d'Artur Perucho i Badia, és un llibre inclòs dins la col·lecció Biblioteca Serrador de Publicacions de l'Abadia de Montserrat.